Segon exercici. Ara ens hem d'imaginar que amb la punta del nas dibuixem un cercle. A poc anem dibuixant un cercle amb la punta del nas. En farem 4 cap al costat d'on giren les agulles del rellotge. 2, a poc. 3 i 4. Ens parem i ara anem contra les agulles del rellotge. 4 voltes més. 1, 2, 3, a poc, i 4. Tornem al mig.